En aquest tutorial us explicarem com pujar els vostres vídeos 360 graus a la plataforma de YouTube. Amb l'aplicació GoPro Player oberta, escollirem el contingut que volem pujar. Si s'escau, podem fer qualsevol mena de tall amb aquesta eina. Si no, seguirem amb l'arxiu original. Li donarem arxiu, exportar. Aquestes són les configuracions que recomanem des de la factoria, però les podeu canviar al vostre gust. Donarem a següent. I exportarem l'arxiu si volem canviar-li el nom. Per exemple, li posarem prova 1. En aquest cas, a l'escriptori. Quan ja tinguem el vídeo exportat, obrirem el nostre navegador preferit. Anirem a la plataforma on el volem pujar, en aquest cas YouTube, i mitjançant aquesta eina ens deixarà pujar el vídeo. Escollirem el vídeo que volem pujar. I mitjançant aquestes opcions, aquí podem, per exemple, canviar el nostre títol. I seguirem els passos que ens dona la pròpia plataforma. Ja només caldrà esperar que el vídeo es pugi correctament. I passat unes hores, el vídeo estarà pujat i processat i el podem reproduir en 360 graus. Com ho veieu? Molt bé. Bueno, doncs bon dia, companys i companyes. Som la...